Ahora sí que va a ver. Ahora sí en el polvo. Tú, Pim Pim, lleva. Así que vamos así. La vuelta ciclista por nieve. Com es diu? Com es diu? Unes formigues pegant-li la volta a un chicle. La vuelta ciclista. Tío. Eso no. I com és? I Casillas sumant. ¿Sumant o fumant? Sumant. 1 més 1, 4. 3 més 3, 4. 9 més 9, 3. Estanca el teló. I un tio en una pancarta. Vaig a fer sext. Com es diu l'escriptor? Esto sentido. Stephen King.